que ens costa tant trobar un forat per veure'ns, ara que costa tant. Aquest any us proposo que per decorar a casa nostra fem una corona i la pengem a les portes de casa, val? Llavors és una cosa molt fàcil, he comprat aquesta corona de suro, també les venen de palla, al Xino us podeu trobar o a l'Amazon us ho enviaran, val? I només necessitarem això, uns trossos de roba que tingueu per casa o que compreu, pot ser sac, pot ser mocador de farcells. Jo he trobat d'uns trossos d'estovalles que vaig fer i ho faré d'aquest color beix. I pot ser vermell també, que ha de quedar molt xulo, pot ser el que vulgueu. Unes quantes, bastantes agulles de cap i unes tisores. I comencem. Bé, com podeu veure ja la tinc forrada, tan fàcil com donar-li voltes. I ara la tacarem una mica de silicona per aquí darrere o podeu posar-li també una agulla. Ja tenim la corona forrada. I ara anirem fent de cada requadre de roba, anirem fent, ho dobleguem a triangles i un altre triangle més petit. Llavors punxem per aquí el vèrtex del triangle amb l'agulla i anem clavant. Veieu? Anem clavant, quedarà de forma que tot al final serà una flor. Veieu? Anem posant. Faré una del dret i una del revés, perquè com que s'obrirà, vaig posant les agulles i anirem posant cap al costat de forma que ens agradi. I així anirem fent tota la corona. Bueno, ja ho tindríem, Acabat. Són bastants requadrets tallats, són com 30... Jo he fet uns de llisos i uns de dibuixats. 30 i 30, 60, ben bé, Aquí veieu el resultat, sin trampa ni cartó, vull dir, tal qual, no cal que us hi mireu massa, perquè queda molt xulo. Si està forrat i no es veuen els trossos de sota, doncs no passa res. I ara, mira, he trobat això, que li donarà un toque de color, i una cinta vermella i aquest toque de color, i ja ho tindríem. Us agrada? Doncs us convido a fer-ho, que en una hora i mitja o així ho teniu fet i decorem el nostre poble. Vinga, gràcies a tots per veure. Adéu. Nosaltres i els de dalt. I és Nadal.